Mare meua, en quin jaleo s'han clavat? Jaleo tu, jaleo jo, que vaig tenir el paperó de dir-li que era fallera major. I nosaltres pensant que era una dona casada. Se'n recordeu d'eixe dia? Jo no, que estava a Marruecos. Sí, que emocionant. Menuda sorpresa. I Juan Pablo que no callava. Que pesat, és que no para. I de repent... Venim! Laura, fallera major. I tot un plor. I vinga, Laura. Desde que me dejaste, la ventanita del amor se me cerró. Desde que me dejaste, las azucenas han perdido su color. Bueno, ya está bien, que me duele la cabeza. Mira lo que dut. A veure si pa falles no n'hi ha. No patisgues, que paga Laura que el tio Álvaro ha venut esquequis. Ah, pues tot el vol. Laura, va per tu. Va, que s'estem liant, ja s'hem vingut a parlar de Laura. Vosaltres imagineu que anava a ser la fallera major? No, la veritat és que no. Però era la que més papeletes tenia. Sí, perquè sempre estàs en la falla. Perquè et vistes per a tot. Perquè eres la primera en fer festa. I eres fallera des de sempre. Perquè sempre estàs a punt per agarrar un tambor. Per cert, banda de cornetes i tambors. Comenceu a tocar. Empapa de tot. Prepara't per a la setmana fallera. Viu l'ofrena. Disfruta de la cabalgata. Però primer, xafa fort esta passarel·la, perquè ha plegat el teu moment. Senyores i senyors, Fallera major, per a l'any 2013... Laura Bonet Olmos.